Carrilaire sota sospita, conflicte social, repressió i depuració ferroviària a Móra la Nova és el darrer llibre de l'escriptor i periodista Jordi Duran. Les seues pàgines recullen una recerca exhaustiva sobre l'evolució del sindicalisme ferroviari a Móra la Nova, els diferents conflictes sociolaborals que es van produir fins al final de la Guerra Civil i les diferents represàlies que van patir els treballadors. El gruix important de la investigació se centra en els 300 ferroviaris depurats durant la dictadura franquista. Jo el que he fet és anar a veure els expedients dels 300, vaja, dels 300 treballadors de Móra la Nova, ferroviaris, que van ser depurats. He vist els expedients, he vist els motius pels quals van ser castigats, sancionats o no, o simplement van continuar el ferrocarril sense més, i això m'ha permès, juntament amb altres fonts, consells de guerra, etc., vull dir, hi ha més fonts, m'ha permès reconstruir mínimament la biografia laboral, sindical, la història de repressió d'este centenar i escaig, centenar curt, però més d'un centenar de petites biografies d'estos treballadors del carril. A més, el llibre també explica la repressió que van patir els treballadors de tarannà conservador i de dretes durant l'època republicana. El ferrocarril va quedar a mans d'uns comitès ferroviaris sindicals, de dos sindicats, un de tarannà socialista i un altre anarcosindicalista. Es van fer uns comitès i es va haver una persecució als caps d'estació, al cap de dipòsit, bé, a les persones, als directius, per dir-ho d'alguna manera, no? I també a treballadors de base, treballadors de peu, ferroviaris, carrilaires, diguéssim, senzills, de treballadors normals i corrents, que tenien una ideologia pròxima als sollevats, pròxima als nacionals, per dir-ho d'alguna manera, o als franquistes, i estos també van patir una repressió. Va haver 3 morts. El llibre està editat pel Museu del Ferrocarril i l'Associació per a la Preservació del Patrimoni Ferroviari i Industrial.